tarda a tothom. A veure, avui fem una cosa que no havíem fet mai. Jo tinc una neboda que és molt jove i em diu, tio, ets un boomer, no pot ser que està molt bé això dels actes, els has de continuar fent, amb sales plenes, plenes de gent, o intentem que s'emplenin, però has de fer coses a la xarxa, Instagrams live, YouTubes i coses d'aquestes. I avui hem volgut fer aquesta presentació en aquest format per tal de que, primer per tal de poder fer una presentació que arribi a tothom, que arribi a la màxima gent possible, i a la vegada que d'alguna manera la presentació no sigui un moment puntual, que és els grans avantatges d'aquests mitjans, sinó que tothom pugui d'alguna manera veure-la quan estigui a casa, quan li convingui, quan li interessi. I per tant, ens hem ajuntat el dia de Sant Jordi, el grup de gent de moviment d'esquerres, de més, per tal de donar-nos a conèixer a tothom i traslladar el que seria el pinyol de l'os de lo que és la nostra proposta i el grup de gent que la vol tirar endavant. Primer de tot, agrair a tothom que ens hagi acompanyat aquí i agrair-vos molt especialment el grup que formem de Més Moviment d'Esquerres de Mescat a Sant Feliu de Guíxols, que m'hagueu volgut acompanyar en aquesta aventura, que és una aventura que, com esteu comprovant, porta molta feina, feina a vegades d'aquella abnegada, i que s'ha de fer i que la fem tots tan a gust, sapiguem que és per tal de millorar molts aspectes de la nostra ciutat, del nostre poble. Jo, sense masses més preàmbuls, passaria d'alguna manera a presentar quins són els 10 primers i d'altra gent que ens acompanya, però fonamentalment els llocs més destacats de la nostra llista, excusant l'Antoni Jonals, l'amic Antoni Jonals, que per motius de salut familiars ha tingut que excusar-se d'improvís, ha trucat ara fa 10 minuts, però bé, segurament, com que és tan conegut, no necessita presentacions, per tant, junt amb Antoni Jonals, vull agrair-vos moltíssim la vostra implicació i, sobretot, per exemple, li vull agrair a la Maria Oller, que és mestra de preescolar, ara resident a Sant Feliu, ara jubilada, però que ella i tot el que ella l'envolta volem que ens ajudi les properes setmanes a mirar de fer unes propostes d'educació que siguin pioneres, que siguin realment trencadores, punta de llança, junt amb molts altres de vosaltres que en aquest àmbit hi treballeu cada dia. També voldria agrair moltíssim a en Jordi Serra. Jordi Serra, persona molt coneguda i estimada de la nostra ciutat, que és expresident del Club d'Escacs de la ciutat, a part de moltes altres coses, de la ràdio, érem companys en un grup de música quan érem joves, i ens ha volgut ajudar aquest cop. Però ell continua molt vinculat al món dels escacs i és una de les persones segurament que ha ensenyat a més gent de Sant Feliu a jugar a escacs. Per tant, només per això és un gran honor per nosaltres que ens vulguis ajudar en aquest projecte i a tirar endavant les nostres propostes. Jordi, moltes gràcies. Junt amb en Jordi, llavors voldria presentar-vos en Carles Iglesias Picas, que és una persona que ens ha ajudat molt i ens està ajudant molt en totes les qüestions de turisme. Ell ha estat director d'hotel tota la seva vida i de grans hotels, ha tirat endavant grans projectes turístics i hotelers i per tant en sap moltíssim, a part que és una d'aquelles persones, si permetem dir-ho, simpatiquíssimes, que fa grup i que això també és molt important en un equip, que sempre ens fa riure, sempre està de broma, sempre ens uneix, per tant té la vessant aquesta d'algú que ens aporta
quelcom que la ciutat necessita molt, però a la vegada també algú que ens aporta com a grup aquesta capacitat que té ell d'aglutinar, i per tant moltes gràcies, Carles. És tota la meva apolladura. Moltes gràcies. Recolzament, perdó. També hem d'excusar, dins dels llocs destacats, en Pere Moreno, perquè vam contraprogramar, vam ser tan hàbils que vam contraprogramar aquest acte amb un partit del Barça, cosa que és evident que només pot sortir malament, i llavors també amb una cantada de la Coral Cipsella, allà on en Pere Moreno participa i evidentment d'una manera molt destacada i no podia deixar de ser-hi, però ja ens ha traslladat que és com si fos i per tant li traslladem des d'aquí les gràcies per ajudar-nos, sempre ens ajuda i sempre està al peu del canó quan necessitem tirar endavant el nostre projecte. La Tere, on està? La Tere, que és treballadora d'allà, també moltes gràcies, ella sempre està disposada a donar un cop de mà i també és de les que, com en Carles, sempre fa equip i sempre té aquest somriure, una persona molt coneguda, estimada a la nostra ciutat i, per exemple, avui és de les que realment ens ha ajudat a arribar a moltíssima gent, a fer arribar el nostre missatge a moltíssima gent. Moltes gràcies, Tere. Montse, la Montse Àguila, que ens acompanya en el número 9 de la llista, que és treballadora, cuidadora, que ha estat ajudant a moltíssima gent a la nostra ciutat, amb una gran sensibilitat per totes les qüestions socials, de la gent gran, i que en aquest camp també ens aporta moltíssim i que sempre també ha estat en el projecte des de l'inici de Més Moviment d'Esquerres i és un puntal del nostre projecte i una de les persones que li dona sentit fundacional. Montse? I més avui que Antoni no pot venir, saps que aquestes paraules són sentides i absolutament. Bé, llavors volia també en el número 8 en Josep Martí, en Josep també potser tindria que parlar d'aquest component fundacional a la nostra ciutat de moviment d'esquerres. En Josep prové del món sindical, era una de les persones, un dels economistes de l'UGT a nivell nacional. Si algun cop teniu ocasió de parlar amb ell sempre ens assessora quan a vegades sentiu que parlem dels grans números de l'Ajuntament i que ens queixem dels dèficits de gestió del govern, que sapigueu que no estem improvisant, que hi ha un gran economista darrere que sap llegir auditories, pressupostos, comptabilitats i sap llegir més enllà dels números filosofies i, diguéssim, sap llegir el que els números no diuen, però que hi són i que fan polítiques. En Josep ens aporta això i molt més i estem molt agraïts que continuïs ajudant-nos com fas, a més d'aquelles persones que no es perd cap reunió i que sempre està al dia de tot, amb un gran coneixement de tot el que passa a nivell nacional i tot el que es cou i per tant absolutament imprescindible en el nostre projecte. Ja us he excusat l'Antoni Jonals, que seria la persona que va en el número 7 i que és alcalde de Sant Feliu de Guíxols i persona immensament coneguda, absolutament coneguda per tota la ciutat. Us vull presentar perquè diguéssim, és una incorporació nova, en José Valero. José, moltes gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos. En José va dir que perquè jo li vaig dir, vamos, José, vamos. Diu, no, yo quiero aprender, imagineu-vos amb quin talent entra, per tant, yo quiero aprender, quiero venir a las reuniones, quiero aterrizar, situarme, y luego ja irem. Doncs això ja marca un tarannà que és molt, per cert, de moviment d'esquerres, de Més Moviment d'Esquerres. En José ja ens ha aportat molt en aquests mesos que fa que estem treballant, perquè poca gent com ell té el pols de la ciutat tan ben presa. Ell és conserge del Baldiri Reixac i coneix molt tot
tot l'entorn, tot el barri, i sap quines són les necessitats, quines són les propostes que convenen, i a més ho sap des del dia a dia, no des d'una vessant teòrica, sinó molt pràctica, i a part d'això, doncs, permetem que digui que és un activista de la seva feina, perquè la treu fora del que seria l'horari pròpiament de 8 hores. És una persona que tots sabem que es mou, que va allà on hi ha el problema, a vegades és fora de l'escola, i per tal d'arreglar-lo. Ell, com que no volia que fos tan profund, també m'ha dit, no ho deixaré de dir, m'ha dit que és un exfutbolista del Guíxols, dilo també, diu, i un futuro músico, perquè amb el José tenim la voluntat del dia que deixem tot aquest lío en el que ens anem fotent, de fer un grup de música, ja veurem com n'hi diem, però en fi, ahí està, queda dit, i ara ja no ens podem fer enrere, vull dir... Muchas gracias, José. El número 5 hi ha en Tote, que està allà a la punta. Bé, en Tote, tota la gent de Sant Feliu de Guíxols el coneix, sap de la seva activitat. És un activista, diguéssim, si hem de parlar de 5 activistes a Sant Feliu, ell segur que és. És una persona absolutament compromesa per la causa nacional i per la causa social, i per tant també és un verdader honor que ens acompanyi, però a més en Tote és algú que és un estudiós, un teòric i un practicant de tot el que seria l'aplicació en el món digital de les eines de participació. I bé, amb tota modèstia, perquè nosaltres sabem que tampoc podem aspirar a abarcar tot el que segurament un partit gran podria tirar endavant, però amb la modèstia i fins allà on ens sembla que podem arribar. Justament a partir de la propera setmana i un cop presentats, amb Tote volem tirar endavant tota una dinàmica de participació, amb molta modèstia, però almenys obrir el nostre programa de debat dins de les xarxes. Home, també és molt responsable que avui estiguem fent això, perquè ens passa sempre aquesta sensibilitat, ens explica que si existeixen aquests canals ens hem de saber fer servir i hem de perdre por. Bé, totes aquestes components, tot el que veieu que té algun tipus de component digital o que vol anar més enllà del Word i de l'Office, doncs és responsabilitat d'en Tote i és moltíssima feina, i estem molt agraïts, i jo crec que ja veuràs com serem capaços de seguir-te, o almenys fins allà on tu t'assembli que podem arribar, mirarem de seguir. Moltes gràcies. Bé, el número 4 ens acompanya la Montse Noguera, també molt coneguda a la ciutat. Com veieu, hi ha perfils implicats en moltíssimes qüestions, i la Montse és una persona molt involucrada en tot el món de protecció civil i en fi, tot el seu camp d'influència, i aquí és una persona que coneix moltíssim quines són les necessitats de seguretat, de protecció civil, d'emergències de la ciutat, i ha estat treballant molts anys, i ens aporta moltíssim en aquest sentit. I Montse, moltes gràcies per acompanyar-nos i aportar-nos tot aquest teu bagatge de tots aquests anys. El número 3 és algú d'aquests que es pot fer servir allò tan sofert que no necessita presentació, i no necessita, que és en Tomàs Pla. En Tomàs Pla, a part que professionalment és arquitecte, i això ens permet tenir un perfil, igual que abans us parlava d'en Josep, que al final un ajuntament és moltes coses, però d'alguna manera és molt urbanisme i economia i pressupostos. Per tant, tenir un arquitecte que realment sigui capaç de, com deia abans, del pressupost, de llegir els plànols i més enllà dels plànols, de tenir un criteri molt assentat, que a més està assentat i fonamentat en una experiència dilatada, professional, en el seu moment a l'Ajuntament de Barcelona, i que per tant no tan sols és
un arquitecte que té aquesta formació, sinó que té l'experiència de treballar a l'administració pública, de treballar fent projectes d'obra pública, a més a les Olimpiades, en un moment allà on s'havia de donar un do de pit molt important, per tant els ha vist de tots colors i certament es nota cada cop que tenim reunions i que preparem el programa i que volem tirar endavant projectes urbanístics, i en aquest sentit és un verdader luxe. És molt complicat trobar algú que en sàpiga d'urbanisme, que en sàpiga de planells, que en sàpiga d'obra pública, per tal d'ajudar d'aquesta manera tan desinteressada com fas tu per la ciutat, i en aquest sentit, doncs, moltes gràcies, Tomàs. Això per la banda urbanística, però bueno, tots sabeu aquí a la ciutat que a més en Tomàs doncs, és el director del Museu de la Joguina de la ciutat, per tant hi ha tota una vessant també cultural, patrimonial, d'activisme cultural que ha estat desenvolupant tots aquests anys, per tant aquí està immensament implicat, és un absolut coneixedor de tota aquesta vessant que doncs, també, com podeu imaginar, ens aporta quelcom sense el qual doncs, la nostra candidatura seria molt pitjor, indubtablement. Però si per això, si fiquéssim poc amb això, resulta que a més està l'Associació de Comerciants, i per tant tot el que són, si ho veieu, la nostra proposta de programa que presentarem properament, si ho veieu, veureu que està trufat de propostes per mirar de dinamitzar el comerç, que són en bona part culpa de les reflexions que sovint ens trasllada en Tomàs i que mirarem d'això, d'acabar-los de sintetitzar en el programa i de traslladar-los després a la sala de plens de l'Ajuntament per mirar que siguin una realitat. I bé, i per acabar, la número 2, sense la qual tot seria impossible, perquè el número 2, sabeu que, si no ho sabeu us ho dic, el número 2 és un lloc molt abnegat, és un lloc de fer 1000 trucades, de mirar que tot estigui a punt. Jo soc molt maldestre, ho reconec, seria impossible que la carpa estigués muntada, que els propilers, encara no sé com es diu, estiguessin a punt, que les edicions de qualsevol papereria estiguessin quan toca i fins i tot que en aquests moments tingués bateria en el mòbil a través del qual esteu mirant el que us dic, si no fos per l'Anna Bigues, que d'alguna manera és l'ànima de moviment d'esquerres a la nostra ciutat i que, per suposat, Anna, que mai podré estar-te prou agraït de totes les hores i dedicació, amor i il·lusió que dediques a aquest projecte nostre. En fi, i molt humilment jo, que vaig de cap de llista i miraré d'estar a l'alçada d'aquest magnífic equip que avui us presento. Per tant, moltes gràcies a tots. Ara ve un mes i escaig de molta feina. Espero que entre tots la puguem fer, això, fem-la amb molta il·lusió perquè s'ho val, és una feina absolutament engrescadora i res, endavant, moltes gràcies. I ara, per acabar, només dir que hem portat una mica de ratafia, perquè hauríem de parlar dels nostres vincles amb Santa Coloma, que estan darrere d'aquesta càmera, però és quelcom molt nostrat que ens agrada molt. També a Sant Feliu de Guíxols, no només a la Selva, per tant us oferim una miqueta de ratafia i quelcom que no seré capaç d'explicar però que ens ha fet l'Enric, que és una absoluta delicadesa, que és un petit canapé de ratafia, que és propi dels paladars més exigents. Per tant, a tots moltes gràcies. Merci. Esteu tots presentats, No. És molt bo. Mira, ponle cianuro.
I això no tot hem de fer una cosa de YouTube per encara que quedem. Home, Jaume, hi ha gent que jo no Sí, ja en tenen, ja en tenen. Mira, Ara sí tenim que- un de cada. Ah, mira. Ah, bueno, ahora te paso la fotografía. Que siguin diferents. Aquest potser, aquest Ana, mira. Era com a poc, no tinc tot el... Aigua. Jo no,